estem cansats de patir i de demanar i suplicar. Vam fer denúncia el 1 de gener ja també al Síndic de Greuges de Catalunya. Estem allí esperant resposta també que ens solucioni una mica el tema. És la sensació que tenen veïns de les Planes del Rei, al terme municipal de Pratdip. Diuen sentir-se abandonats pel consistori i les seves queixes se centren en els problemes en el subministrament d'aigua, la brutícia, les instal·lacions elèctriques deficients o els carrers mal pavimentats. Denuncien que l'Ajuntament els menysté i no els garanteix els serveis bàsics ni el seu manteniment. Per això reclamen voluntat política i implicació per part del consistori. Reclamem els serveis mínims. Paguem impostos, paguem tot. Ells demanen per tots subvencions, a nom de tots, per invertir-les allà al nucli central. I ho trobo bé o no trobo bé, però aquí reclamem els serveis mínims. És per tot això i per donar més visibilitat al conflicte que els veïns de les Planes del Rei han decidit manifestar-se pel carrer principal de la urbanització. Els seus arguments, però, topen amb els de l'alcalde de Pratdip, que afirma que la xarxa d'aigües o la instal·lació elèctrica pertanyen als habitants de l'urbanització, que és privada. A veure, sempre estem disposats a parlar i posar més taules de treball per intentar solucionar els problemes, però el que no podem saltar més és la normativa vigent actual. Pel que fa a la xarxa d'aigua, ara mateix resta a l'aire un conveni que, segons el govern local, podria permetre realitzar serveis bàsics a la zona sense modificar el preu de l'aigua, com a mínim, aquest any. Per ara no s'ha trobat un consens polític per signar-lo. S'ha fet manteniment de la xarxa. La xarxa està envellida. Hi ha moltes deficiències, hi ha fuites, hi ha problemes que aniran a més. Com més una cosa es fa servir, més d'allò. Ara, durant l'any, deuen viure 100-150 persones allí. Però a l'estiu igual s'hi foten allí 1.000 i escaig de persones, o més, no ho sé exacte. Però clar, això pot anar més si no se soluciona. Per això el primordial era aprovar el conveni aquest perquè l'empresa com aigua fes tot el manteniment. Llavors, inclús hi hauria un servei 24 hores d'emergències i qualsevol cosa que hi ha amb una trucada actuaria en el moment. A part, s'instal·laria el servei de telegestió. Per això és primordial que aquest conveni s'aprovi i es tiri endavant, és primordial, si no, l'estiu els passem magres. D'altra banda, el procés de recepcionament de l'urbanització va per llarg, sobretot tenint en compte que la reparcel·lació de les finques no s'ha enllestit fins fa poques setmanes. Ara els passos a seguir són inscriure les cases al Registre Civil de Falset i, posteriorment, realitzar les millores necessàries dels serveis bàsics de la zona. Ara bé, des de Planes del Rei argumenten que aquesta reparcel·lació i posterior registre es vol fer a partir dels preus de fa 10 anys i denuncien que no corresponen a la taxació real. L'època de la bombolla, aquí es comptava tot a preus estratosfèrics. I tots han baixat a terra, menys aquest Ajuntament Civil. La voluntat de no recomptar-ho. Aquesta mala col·laboració hi ha sigut sempre. En l'anterior legislatura es va dur a terme un estudi per comptabilitzar els costos que tindrien aquestes millores a les Planes. En el seu moment es va calcular que podrien superar els 6 milions d'euros. Ara resta pendent revisar aquest document i dividir-lo per fases. El conflicte ve de lluny. La urbanització té més de 60 anys d'història i el seu recepcionament per part de l'Ajuntament té per davant un recorregut llarg.